bona tarda a tothom. Avui fins i tot m'he fet un guió perquè com que és l'últim concert del cicle hi ha algunes coses a dir. En primer lloc volíem agrair a tot el públic que sou aquí, que heu anat vinguent amb tots els concerts d'aquest cicle. Us podeu mirar al voltant, sou nombrosos i des de l'associació Amics del Cambra Romànica n'estem molt contents. Ha sigut un èxit i us en donem les gràcies perquè sense vosaltres realment això no hauria estat possible. També volíem agrair a mossèn Ramon la bona disposició i la disponibilitat que hem tingut de les esglésies, tant aquesta de Sant Cerni, que hem repetit quatre dels concerts, com el Tarter, a Soldeu i a Prats, però sempre sense cap dificultat ni cap problema. Des d'aquí, doncs, moltes gràcies. Finalment, el Comú de Canillo, perquè doncs, la subvenció que ens atorguen anualment és el que ha fet possible que avui també doncs, puguem ser aquí tots, i els patrocinadors que ens han complementat doncs, financerament la part que ens faltava. Bueno, com a balanç una mica d'aquest primer, és la primera vegada que organitzem el cicle des de l'associació i no des del comú i n'estem molt contents, ja ho he dit abans. També doncs, recordar que hem introduït el tema de la taquilla inversa, que estem contents com ha funcionat i també us en donem les gràcies. El concert passat va ser de pagament, aquest torna a ser gratuït, però sí que recordem que tenim al final del concert una petita funda de violillà perquè doncs, voluntàriament qui vulgui pugui fer les aportacions que consideri necessàries i que a nosaltres ens serveixen doncs, per continuar endavant amb els projectes que tenim des de l'associació. Res, per avui acabar el cicle aquest de concerts, escoltarem un concert molt especial. Estem molt contents de poder tornar a escoltar una altra vegada el Jordi Albelda i el Nicolà Licciardi, que tornen a estar aquí per quart any consecutiu i amb un concert que segur que no ens deixarà indiferents. Ens tocaran per començar una obra que va ser escrita fa dos anys per Corentin Bossier, que avui tenim el plaer de tenir aquí amb nosaltres i des d'aquí doncs, també li donem les gràcies. Després, si vol, bueno, esperem que tothom estigui content també de sentir l'obra i podrem doncs, tenir-lo aquí i parlar després amb ell. Després farem una sonata de Grieg i per acabar una polonesa de Chopin. Ells ja us en parlaran més endavant si ho consideren. Doncs això, per acabar el concert, tindrem, com sempre, la coca i la xocolata fora, no marxeu directament, i avui també doncs, agrair a l'empresa Biocop que ens han doncs, aportat un petit pica-pica de postres de músic, doncs, que també us convidem a provar després. Per acabar, només dir que estem ja preparant el cicle de l'any que ve, que esperem poder tornar a repetir. Al final del programa, també deixo de dir-ho, teniu una butlleta per qui doncs, ja hagi estat content, si es vol associar a nosaltres, podeu doncs, aportar les vostres dades si voleu fer-vos socis de l'associació i res, la propera activitat que farem serà el març, que serà la segona edició del concurs que vam començar l'any passat de música de cambra amb formacions de més de 18 anys i de menys de 18 anys i us esperem a tots, serà a finals de març. Si esteu atents doncs, a la nostra activitat ja us en assabentarem. Doncs res, donar la benvinguda al Jordi i al Nicolà i gràcies a tots per ser aquí. Thank you.
Thank you.
de Ferran Cruixent, que és un compositor català contemporani, que va compondre aquest Ave Maria per un concurs que es va fer a Barcelona el 1900.